tu no podies ser menys. Quim Llisorgan, estic ben atent a la teva pantalla perquè aquests missatges són per tu. Txatxan, sorpresa! Felicitats, Quimet. Felicitats, Quimitus. Sé que ets feliç fent el que fas, sé que ho estàs patant. Estic orgullós de tu, ets un grande, ets un tio amb un cor meravellós, amb un cor gegant. Estic feliç d'haver estat a prop teu, d'haver-te acompanyat en els teus inicis. Espero que si vas a Hollywood te'n recordis i em posis una butaqueta a la segona fila. T'estimo molt, un petó. Estic aquí als Camerinos i res, volia saludar-te i explicar-te que ha sigut molt xulo que apareguessis a aquesta sèrie, molt xulo per tot l'equip, realment. Penso que per tothom has aportat un element, no només que a nivell interpretatiu, que tens una cosa molt especial, tens una intensitat de cop i una capacitat per creure't les situacions i viure-les i estar molt amb l'altre, però a més, la teva presència, la teva manera de ser tan genuïna i tan generosa, perquè penso que ets una persona molt, molt generosa, doncs ens fa que tot l'equip, tothom diu, ve el Quim avui, i tothom està com despertant una il·lusió molt nova en un ambient on la gent està molt acostumada a estar repetitivament com en una fàbrica i que estic molt feliç que compartim aquestes seqüències junts i les disfruto, totes, molt. I molta gent m'ha dit que estan molt contents amb la nostra trama i com que el que més m'importa és agradar. Si agrado gràcies a tu, doncs gràcies per fer-me agradar. Víctor, fes el favor de tractar bé l'Ivan, és que ja sabem com ets, que a vegades et passes, que t'agrada molt la broma, tu. Escolta, Quim, que va ser un plaer treballar amb tu, de veritat. Vam coincidir molt poc, però va ser molt guai. Espero que t'ho estiguis passant igual de bé que m'ho vaig passar jo i que estiguis aprenent igual que vaig aprendre jo. Un petó. Hola, Quim. Soc l'Anna Manso i sóc una de les guionistes de l'equip de Com si fos ahir i també de l'equip de Bibilistes, que som les 3 persones que ens vam inventar la teva trama i el teu personatge. Ho vaig fer juntament amb la Carmen Abarca i la Mercè Sàrries. I des d'aquí, des del meu cotxe, que em pesques anant d'escola en escola, perquè jo també escric llibres de literatura infantil i ara és temporada alta de xerrades, doncs et vull enviar una abraçada enorme, una felicitació enorme, perquè t'he de dir que ens agrada tant i tant com ho fas, que estem tan contents tot l'equip de guionistes. Mira, jo avui fa 5 anys que em vaig decidir a conduir. Avui és l'aniversari, també per això ho vull fer des del cotxe. Era un desig enorme que tenia, però no m'atrevia. En el teu cas jo sé que no és perquè no t'atrevissis, sinó perquè les oportunitats són difícils i també et vull felicitar. De debò. Endavant sempre, Quim. Quim, tot teu si els vol respondre, Sí, no sé si amb el Rai, que és la primera persona, el primer vídeo, vaig coincidir amb ell, que ell era un tutor meu d'un col·legi de Barcelona, que es diu Eòlia, i fèiem improvisacions. Llavors, amb ell vaig aprendre moltíssim, perquè jo abans d'això no sabia què era improvisar. I sense ell jo crec que avui en dia no seria la persona que soc per ell. I a més és un meravellós persona i un bon cantant, perquè també és cantant i actor a la vegada i m'aprecio moltíssim i espero trobar aviat el Grai. I del meu germà que tinc a dir que l'Hèctor és una mica pient perquè no tinc al meu costat el Gabriel. Jo crec que fa totes aquestes coses perquè no té el seu germà a prop i que no tingui en compte. L'Ivan no és el Gabriel. L'Ivan fa una mica el que pot, però el Roger Coma és molt gran i t'estima molt. Sí, i el Roger Coma, des del primer minut, m'ha ajudat moltíssim perquè ell ho sap molt i admiro moltíssim a ell
i m'agrada molt com treballa i des del primer minut m'ha ajudat molt i m'està ajudant moltíssim a fer allò millor a ser allà, saps? I hem vist, per últim, Quim, ara estem tornant a veure totes aquestes persones que han volgut enviar-te aquest missatge. Hem vist a l'Anna Manso, que és guionista de Com si fos ahir, i parlava de la creació del personatge. Mira, aquí la tenim, Jordi, gràcies.